És moment d'encarar en profunditat la primera de les qüestions que avui posem sobre la taula del programa. De fet, el nostre primer convidat, tal com els anunciàvem fa una estona, és el portaveu de la plataforma Mercaderies per l'Interior, que un cop més ens visita i precisament ara ho fa per denunciar, diu, la nul·la voluntat real d'escolta per part dels responsables de les obres del corredor mediterrani. I és que un anunci sobtat, explica el col·lectiu, sobre l'adequació del túnel entre Torredembarra i Sant Vicenç de Calders per fer-hi passar els futurs trens de mercaderies per la línia de costa és, diu la plataforma en un comunicat, sens dubte la confirmació definitiva que els responsables de les obres del tercer fil no tenen cap intenció real de corregir l'error històric que saben que estan cometent al seu pas per Tarragona. Eugeni Sedano, molt bona tarda i benvingut de nou al carrer Major de les ràdios de la xarxa al territori. Com està? Bona tarda i moltes gràcies per permetre'm estar amb tots vosaltres i amb tots els oients. Tinc la sensació, senyor Sedano, que fan un pas més en els comunicats que emetien fins ara. No es notava aquest to, permeti'm dir que beligerant ja, amb com estan sent escoltats o com estan sent rebuts per part de l'administració. Bé, nosaltres ja durant aquests anys, que des que vam constituir la plataforma, hem volgut doncs, ser dialogants, discrets, buscant consensos, buscant en reunions i en diferents actes doncs, intentar apropar postures i que els responsables del corredor mediterrani i del Ministeri de Transports entenguessin la incongruència que aquí a l'àrea de Tarragona els ciutadans d'aquesta àrea del Tarragonès i del Baix Camp i del Camp, etc., i Baix Penedès, hàgim d'anar a l'estació del Camp de Tarragona, a la Secuita Perafort, a buscar el tren, els passatgers, mentre que les mercaderies passin per Tarragona, Altafulla, Torredembarra, Creixell, etc., fins al Vendrell. Creiem que aquesta incongruència en la planificació ferroviària a les nostres comarques s'ha de posar solució. Els passatgers han d'agafar el tren on viuen, és a dir, a les poblacions, als nuclis poblats, i les mercaderies, que no tenen per què parar a les estacions, vagin per una via per l'interior, lluny de nuclis poblats. Fins ara hi ha hagut aquest diàleg, però pel que entenc aquest diàleg ha arribat a un punt que s'ha trencat o almenys no hi ha tantes avinences com fins ara ens podíem imaginar que existien. Bé, la qüestió, efectivament, la qüestió és que amb totes aquestes reunions, que sempre hem tingut i hem rebut comprensió per part dels diferents organismes i autoritats, i intentant de que efectivament s'havia de buscar una solució a aquest tema. I aquí ja la sorpresa ha estat que després de diferents reunions amb els responsables del corredor mediterrani, sigui el senyor Vicent Boira com amb els seus equips, tant a València com a Barcelona, i després de reunions i diferents documents que ens hem passat a uns als altres justificant que les mercaderies no poden passar per la nostra costa, per l'acumulació, per la saturació de vies que hi haurà quan es posi en marxa el corredor mediterrani, més el tema de que passin pels nuclis poblats mercaderies perilloses, més el soroll i el tema de la contaminació acústica que provoquen aquests trens de mercaderies i els que vindran molt més llargs i molt més pesants, més el que passen per la xarxa Natura 2000, que és unes àrees de protecció europea. És a dir, diferents arguments que fan que una via dissenyada al segle XIX, que és la via que passa per la costa, no pot donar solució a la necessitat logística del transport de mercaderies del segle XXI. I, per tant, utilitzar aquesta via del segle XIX per transportar mercaderies i, en canvi, que els passatgers ens hagin d'anar cada cop més a l'estació del Camp de Tarragona, a la Perafort, la Secuita, a buscar l'Euromed, a buscar els diferents, a l'Àlvia, etc., és a dir, a l'AVE, creiem que és una incongruència que pensàvem que els diferents organismes eren comprensibles en aquest sentit i de fet, el Ministeri ha posat en marxa un estudi de viabilitat per veure per on haurien de passar els trens de mercaderies,
però la realitat ens trobem en que el corredor mediterrani tira endavant amb el concepte de mercaderies, de transport de mercaderies, a pesar de totes les reunions que hem fet. Per tant, hi ha hagut una escolta, ens han escoltat, ens hem reunit moltes vegades, però no hem estat capaços de convèncer-los de la incongruència de la planificació ferroviària, de que les mercaderies hagin de passar per on viuen les persones i, en canvi, les persones ens enviïn a l'estació a 20 quilòmetres on sigui a l'estació de Camp a buscar un tren. El darrer cop que ha saltat la llibre ha estat, diuen vostès, en aquest anunci que s'ha fet per tal d'adequar un túnel entre la Torre i Sant Vicenç de Calders. Vostès això no s'ho esperaven, segons converses que havien mantingut amb l'administració? Efectivament, creiem que hi hauria un replantejament del corredor mediterrani de cara a les mercaderies, al transport de mercaderies, no? I que aquest replantejament, vist amb aquest estudi que el Ministeri de Transports ha posat en marxa per buscar alternatives per a aquest transport de mercaderies del corredor mediterrani, feia doncs, que l'adequació de les vies quedés postergada o aturada, creiem nosaltres, fins que es decidís la via definitiva d'aquest transport de mercaderies i deixar la via de la costa, la via convencional, que hem tingut tota la vida, per als passatgers. La provisionalitat, però, sempre ha estat defensada per part de l'administració, tant si ara es fan aquestes obres com si per la línia hem de passar les mercaderies. L'estudi per la línia de mercaderies de l'interior seria un altre. Sí, permetem. El tema de la provisionalitat és el que els responsables polítics de l'any 2013, quan es va començar a parlar del tercer fil, del tercer carril, per posar l'amplada europea dins dels carrils actuals d'amplada ibèrica, aquella provisionalitat, que tots ens ho vam creure, mentre es feia una via per l'interior, va quedar anul·lada. De fet, l'any 2019, quan vàrem anar a València a tenir una reunió amb el comissionat del Corredor Mediterrani, el senyor Josep Vicent Boira, ens va confirmar que no hi havia plan B, que no hi havia, no era una via provisional, sinó que la documentació que el Regne d'Espanya havia presentat a la Unió Europea per captar fons del Corredor Mediterrani per les nostres conrades, per la nostra comarca, era el tercer fil de manera definitiva. Per tant, el senyor Vicent Boira l'any 2019 ens va treure la bena dels ulls dient no hi ha plan B, no hi ha una provisionalitat. La via definitiva per a les comarques de Tarragona del corredor mediterrani és el tercer fil, el tercer carril. I és a partir d'aquell moment que la plataforma pren consciència de la situació i comencem a lluitar, i el que hem aconseguit després de múltiples reunions, com sap vostè, amb diferents alcaldes de totes les circulacions afectades,